Al vostre voltant hi ha tot un món ple de cooperatives. Avui us sorprendré i us en revelaré algunes que segur que no coneixíeu. Existeix la idea equivocada que una cooperativa ha de ser sempre una cosa petitona, cutre i moltes vegades també es confon una cooperativa o qualsevol empresa d'economia social amb una ONG. Descobrireu que no és així. Hi ha empreses d'economia social que no tenen ànim de lucre, no pretenen guanyar diners. De fet, n'hi ha moltes, però en general una empresa d'economia social simplement és una forma diferent, més democràtica i més justa d'organitzar-se. Dit això, existeix una àmplia varietat d'empreses d'economia social. Algunes probablement les coneixeu i d'altres ni sabíeu que ho eren. Una cosa sí que és certa. La majoria d'empreses d'economia social són petites, com de fet també ho són la gran majoria d'empreses de casa nostra. Penseu que a Catalunya, els 5 primers anys de funcionament, es poden crear cooperatives de només 2 persones. Per exemple, si alguna vegada aneu a Vilassar de Mar, heu de visitar la cafeteria o Cintes. Si els seguiu a les xarxes, veureu que només es promocionen pels deliciosos cafès que fan. Però si investiguem una mica més, descobrim que el Paco i la Glòria són una cooperativa de 2. I per què van crear una cooperativa i no una empresa convencional? Doncs perquè una cooperativa encaixava amb els seus valors. De fet, encara continuen sent una cooperativa de 2 i saben que si algun dia creixen, poden incorporar una tercera o fins i tot una quarta persona. És un enfocament diferent de veure el món. Per altra banda, hi ha moltes cooperatives que van començar sent molt minis i ara són empreses que tenen fama internacional. Un exemple d'això és la cooperativa Magnum, una de les empreses de fotografia més importants del món. Inicialment va ser fundada per 7 persones. Algunes d'elles potser us sonen, i és que són famosos reporters mundialment coneguts com Robert Capa, David Seymour, Henri Cartier-Bresson o Maria Eisner. Tota aquesta colla van aconseguir fotografiar els esdeveniments probablement més importants de la història de la humanitat. I eren una cooperativa. Avui, que ho continuen sent, tenen oficines a Londres, Nova York i Tòquio. Si tornem la vista a Catalunya, cal recordar que també hi ha cooperatives enormes, que segur que no sabeu que són cooperativa. Us sona la Mútua Mèdica Assistència Sanitària? Potser us sona perquè és el partner mèdic del Futbol Club Barcelona i propietària de l'Hospital de Barcelona, un centre hospitalari cooperatiu. Aquesta cooperativa de metges i metgesses és la més ben valorada entre el propi personal mèdic, perquè a diferència d'altres mútues, els pagaments dels seus serveis els decideixen entre tots els professionals en l'assemblea i en els grups cooperatius de treball. D'altra banda, qualsevol persona sòcia, fins i tot els pacients, poden acudir a les seves assemblees. Els objectius d'aquesta cooperativa s'emmarquen en la promoció i desenvolupament del cooperativisme sanitari i els seus valors. Si voleu conèixer més exemples, podeu consultar l'informe d'empreses més rellevants de l'economia social del CEPAS, on trobareu un llistat superinteressant de les empreses cooperatives més importants del territori. Així que, ja ho veieu, fixeu-vos en les entitats i empreses del vostre voltant. Segur que hi trobareu més d'una cooperativa amagada.